Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. L'oposició de la Terra Alta per baixar els preus del raïm, la lluita del nou govern de Tivissa per aturar l'ampliació de l'abocador, l'augment de l'abonament de mascotes durant l'estiu i la pretemporada del club de handball d'Amposta són les notícies més destacades d'aquest dimecres 21 d'agost. La Unió de Pagesos denuncia que la baixada del preu del raïm a la verema no és justificable i assenyalen que posaria en perill la viabilitat de moltes explotacions. L'alcaldessa de Tivissa, Montse Perello, s'oposa al projecte d'ampliació de l'abocador. L'empresa que ho gestiona vol quadriplicar la seva superfície. La batllessa compta amb el suport del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. L'estiu és el mes on hi ha un augment d'abandonament de mascotes. A Espanya se n'abandonen prop de 300.000. Les protectores s'esforcen per salvar-los la vida, com és el cas de Delta Rescat. El sènior femení del handbol d'Amposta comença a escalfar motors per a la nova temporada. A més, compta amb diverses novetats, com la incorporació de noves jugadores. La Sènia porta 48 anys d'experiència en el camp de l'art amb el concurs de pintura Josep Martí Roca. Enguany, la pintora Aida Maurís s'ha emportat el primer premi especial a la millor obra d'aquesta edició. Alguns dels principals compradors de raïm van anunciar que baixaran els preus, tot i que això afectaria els cellers pertanyent a l'ADO Catalunya. Des de Unió de Pagesos a la Terra Alta consideren que una baixada del preu del raïm a la verema no seria justificable i posaria en perill la viabilitat de moltes explotacions. Es preveu una caiguda de la producció de raïm d'entre el 10 i el 15% per les altes temperatures d'aquest estiu. L'afectació ha sigut desigual a la Terra Alta, afectant especialment a varietats com la carinyena. Per això, els compradors de raïm han anunciat una baixada de preus. El sindicat d'Unió de Pagesos a la Terra Alta, després d'aquest anunci, ha advertit que rebutja qualsevol baixada de preus i que no hi haurà cap justificació, posant en perill la viabilitat de moltes explotacions. Tant la DO Terra Alta com DO Catalunya cada vegada estan venent més botelles, el consum tant a Catalunya com en exportacions està pujant cada vegada més i s'està revaloritzant tot el que és el vi d'aquestes dos DOs. Unió de Pagesos també denuncia que el preu en origen del raïm hauria de ser el mateix que fa 20 anys. Els cellers i cooperatives milloren les qualitats dels seus productes, però s'hauria de reflectir el preu que rep el productor després de l'esforç de la pagesia per millorar la qualitat del raïm. Cada vegada costa més el gasoll, costa més els fitosanitaris, costa més l'aigua del rec i cada vegada en el canvi climàtic n'hem de tirar més. L'any passat a Espanya es va pujar el salari mínim, o sigui, el contracte agrari de treball també ens ha pujat, o sigui, tot ens està pujant, i el preu veiem que els volen retocar cada vegada més a la baixa. Els consells reguladors de les denominacions d'origen no tenen competència per marcar preus, però a la Terra Alta sí que treballen per millorar les condicions dels que estan sota el seu paraigua. El que sí que pot fer l'ADO és recomanar que els preus dels raïms o del fruit de la denominació d'origen Terra Alta siguin dignes, i per això treballem que tots els raïms que es siguen dintre d'una botella de vi amb el segell denominació d'origen Terra Alta, siguen de la pròpia zona, garantim, potenciem que el fruit d'aquests pagesos estigui més reconegut i, per tant, més ben pagat. Els cellers, per ara, no veuen preocupació, tot i que estan a l'expectativa dels moviments que realitzen grans empreses del sector. Si Torres, al final, entra dins a la política dels del Cava i diu pues jo enguany compraré un 20% més barat o un 15% o un 30%, pues serà un problema. Jo crec que més ha sigut un tema de globosonda de dir, bueno, baixem-ho, després ja ho pujarem una mica, però d'entrada ja estàs tocat de mort. Que aprofiten el que està passant en aquella zona del Cava, que també ve que no és degut a tensions del mercat, sinó a altres coses, com la compra de multinacionals de les grans caves, i per obtindre beneficis ràpids estan baixant el preu als
del raïm als pagesos. Les altes temperatures han estressat enguany les vinyes, que han madurat i engegat el cicle vegetatiu més tard, amb un retard de 10 dies respecte a l'any passat. Així i tot, la qualitat del raïm es preveu excel·lent gràcies a l'extensió del sistema de rec a les vinyes. La recent pluja ha deixat entre 10 i 15 litres i ajudarà a aguantar fins a la verema. L'alcaldessa de Tivissa, Montse Perelló, s'ha mostrat taxativa sobre el projecte d'ampliació de l'abocador. L'empresa que el gestiona vol quadruplicar la seva superfície, al qual l'Ajuntament s'hi oposa frontalment. Compta també amb el suport del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. En una entrevista a Canal Terres de l'Ebre també va avançar els projectes que impulsaran en els propers mesos al municipi, com la instal·lació d'una depuradora o finalitzar les obres del nou pavelló. La possible ampliació de l'abocador de Tivissa és un dels temes prioritaris que té sobre la taula l'alcaldessa Montse Perelló. Fa dos mesos que va accedir al càrrec després del pacte a la CIT Tivissa amb Movem Tivissa i Independents de la Serra, trencant així amb l'hegemonia de Junts al municipi, que governava des de feia 16 anys amb l'històric Jordi Tardí al capdavant. El pacte a 3 sempre pot ser més complicat que a 2 i en el nostre cas no va ser així i no va ser possible el pacte a 4, que també, també estava damunt de la taula. Per tant, tant a Independents de la Serra d'Almos com a Movem Tivissa va ser fàcil posar-nos d'acord bàsicament pel model territorial i pel model de comarca i és el que et deia, és el punt que ens va unir i no el punt que ens va distanciar. L'empresa que gestiona l'abocador, Gestió i Recuperació de Terrenys S.A., va presentar el passat mes de juny al Departament de Territori i Sostenibilitat la sol·licitud d'un projecte que vol quadruplicar la superfície actual, passant dels 138.000 metres quadrats fins als 530.000, ampliació a la qual s'hi oposa frontalment el consistori. L'alcalde ha assegurat que faran tot el possible per aturar aquest pla, que ara està en una fase incipient i ja s'ha reunit amb el departament i l'empresa. Compten amb el suport del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre per evitar-ho, tot destacant que des de 2004 l'abocador ha acollit brossa de més de la meitat de Catalunya. Que ja no és només un abocador que en principi era per a nosaltres, per les comarques més properes i els pobles d'un radi més o menys de 60 quilòmetres, sinó que s'ha convertit en un abocador de la meitat del país. Per tant, el país té un problema que ha d'abocar en algun lloc aquests residus, però ja està bé que sempre siguem els mateixos els que haguem de rebre, no? Perquè no, ja en tenim prou amb un problema greu de saturació, perquè ara ens en posen un altre. És a dir, la comarca es plantarà de manera ferma perquè això no sigui possible. Un dels projectes prioritaris d'aquest mandat serà la creació d'una depuradora actualment inexistent, la rehabilitació d'alguns edificis públics per usos socials i culturals, així com impulsar accions de dinamització econòmica amb el turisme com a eix. Respecte a la fallida de la cooperativa el passat mes de maig, Perelló ha destacat que l'entitat entrarà en concurs de creditors durant les properes setmanes. Cada any s'abandonen prop de 300.000 mascotes a Espanya. A l'estiu augmenta exponencialment l'abandonament, sobretot en el cas dels gossos. A les Terres de l'Ebre hi ha moltes protectores que s'esforcen per salvar les vides dels animals i trobar-los una nova casa, com és el cas de Delta Rescat. Lilo i Rayat són dos gossos que van ser rescatats per Delta Rescat i ara estan a la casa de Carme a Deltebre, una de les cases d'acollida que col·laboren amb la protectora. Vida, mentrestant, està sent tractada per curar-se de la filària i poder viatjar a Holanda amb la seva nova família. Delta Rescat és una protectora que treballa sobretot en la recollida d'animals abandonats i maltractats de Deltebre. Cada any s'abandonen unes 300.000 mascotes a Espanya i durant l'estiu augmenta la problemàtica. La gent aprofita en l'excusa de que de vacances que no poden portar l'animal, que avui en dia, per sort, hi ha molts jocs que sí que admeten animals, això volem recordar, perquè hi ha aquesta opció, ja no val com a excusa. Abandonen moltíssim més els animals en èpoques com Nadal, com l'estiu, i l'augment sí que es veu molt. Des de la protectora s'adverteix de la necessitat d'esterilitzar les mascotes per evitar l'abandonament de les cries no desitjades. Alguns dels animals rescatats seran adoptats potser en pocs dies i d'altres passaran anys a les seues cases d'acollida, com és el cas de Rayat. El que no sap molta gent és que adoptar un adult té molts avantatges. Coneixes el caràcter?
un cadell et pot sortir com et pot sortir. Estan més asserenats, en certa manera, perquè ja som més adults. A tothom ens agradaria, en un moment determinat de la nostra vida que ja hem avançat, l'estar acompanyats. I ens mereixem donar-li aquesta oportunitat també per a ell. Els gats són una altra mascota amb alarmants xifres d'abandonament. La conscienciació no és tan gran com en el cas dels gossos i molts d'estos animals acaben morint al carrer. Ells són Àngel i Blanc. Van ser rescatats quan eren unes cries, encara són molt petits, però ja fa unes setmanes que estan en nosaltres. Tenien els ulls molt malament, infectats. S'han tingut que portar al veterinari, estem pendents de que agafin força. Pensàvem en un principi que no sortirien, perquè, com ja et dic, tenien apenas uns dies i estaven molt, molt dèbils. Però tenen molta força, són uns valents, aquí estan, i d'aquí a poquet els operarem per a buidar el que queda d'ull, per a que no agafin infeccions i així fer una vida dintre de lo que tenen normal. Durant els mesos d'estiu, les adopcions també han baixat i des del Terrescat es requereix la màxima ajuda possible per donar una nova casa als animals rescatats. L'associació es va formar el 2015 i des de llavors s'han salvat més de 600 animals sense cap ajuda per part dels ajuntaments que no han començat a col·laborar fins ara. Amposta acollirà el primer esdeveniment d'oci digital del país. Es tracta del Video Art Game i estarà dedicat als videojocs i celebrarà la seva primera edició el 4 i 5 d'octubre. Hi participaran programadors i artistes reconeguts internacionalment i nacionalment en el món dels jocs. Els eixos que guiaran aquesta edició són l'arqueologia digital i el paper de les dones dins de la indústria dels videojocs. Amposta es convertirà en l'epicentre de l'únic esdeveniment a Catalunya dedicat als videojocs i a l'oci digital. Es tracta del Video Art Game, un projecte que busca impulsar, retenir i atraure el talent de la indústria dels videojocs que hi ha al territori. La primera edició del Video Art Game Experience serà els dies 4 i 5 d'octubre. O sigui, és un projecte que sobretot tracta sobre el tema del videojoc, però no com a joc en si, sinó el que hi ha darrere el videojoc, que són les arts visuals, el 3D, el 2D, les arts musicals i després tot el que hi ha de programació. Que això des de qualsevol lloc, com aquell qui diu, en talent i creativitat se pot fer i nosaltres apostem pel territori, per aquí les Terres de l'Ebre. Al llarg de dos dies, el món dels videojocs i l'oci digital es mostrarà amb activitats, xerrades, exposicions i, fins i tot, un concert amb música del videojoc Gris. Ha rebut molts de premis a nivell artístic, la música també està molt bé, té una banda sonora molt bona i s'ha arranjat des d'aquí, des d'Amposta, el Tomàs Simón ho ha arranjat per poder-ho tocar a la lira. O sigui, a part, hem jugat amb el talent d'aquí, no? Del talent musical, per poder-ho interpretar a la lira. Una exposició que explica l'evolució de les consoles domèstiques, però a part tracta el joc com el tema artístic. Tenim l'Andrew Reinhardt, que és el primer arqueòleg digital del món, que ve de Nova York expressament a fer una conferència aquí a Amposta. El principal objectiu de l'esdeveniment és fomentar la creació d'equips de treball pluridisciplinaris per a la indústria del videojoc, així com apostar per projectes locals amb visió global per a dinamitzar el talent. El projecte, a llarg termini, el que intenta és fomentar uns equips de treball per a que sortiguen empreses des d'aquí del territori que es puguen dedicar a aquesta indústria, que encara no tenim establida i que és molt difícil establir-la, som conscients, però hem de començar a fer aquest esforç. Hem intentat sempre des del minut zero que involucrar una miqueta la comunitat educativa i que per part dels instituts que poden arribar a impartir graus de formació especialitzats en aquestes disciplines, acabéssim connectant-los en gent que surt de les escoles d'art i de l'escola de música perquè tinguin un objectiu comú i puguen enfocar-se a desenvolupar un prototip o un producte d'aquestes característiques. En la tipologia d'empresa que pot anar vinculada als videojocs, no? I a tota la generació a l'entorn dels videojocs, ja sigui des dels arts gràfics, des de la música, això és factible fer-ho des de qualsevol lloc. Per tant, jo crec que el territori tenim per oferir la possibilitat de que aquí també capigui venint gent a treballar en aquest sector empresarial. El projecte compta amb el suport, a part de l'Ajuntament d'Amposta, de diferents institucions públiques com la Generalitat de Catalunya o l'Agència de Desenvolupament Local del Montsià. Els veïns i veïnes de la Sénia van poder veure de prop els 19 participants de la correguda de burros. Aquesta competició, declarada festa tradicional d'interès comarcal, se celebrarà el dijous, un cop s'hagi finalitzat les corregudes de cavalls a l'hipòdrom del Pla del Roquillo. Enguany, els genets seran els joves del poble per tal d'assegurar la continuïtat de la tradició. Tossuts com a mules.
Però les 19 colles de joves de la Sénia van intentar moure els burros que participaran a la pròxima edició de la correguda, que se celebrarà el dijous 22 d'agost. Una competició declarada festa tradicional d'interès comarcal i que és un dels principals atractius turístics de la població. Un tira i arronsa. Ara sí, ara no. Però al final els burros van cedir a les decisions dels seus genets. El dissabte els van presentar al davant de tot el municipi i fins i tot van fer una petita mostra de quin podria ser el resultat de la correguda de burros. Enguany els genets són els joves del poble per tal d'assegurar la continuïtat de la tradició. El dijous, un cop s'hagi acabat la cursa de cavalls a l'hipòdrom del Pla de Roquillo, seran els burros qui decidiran si tenen ganes de cedir a la voluntat dels participants o no. I Freginals, ja ha passat l'equador de les festes majors. Uns dies de molta alegria per al poble, on la gastronomia, la música, les activitats infantils, els jocs tradicionals i el ball són els protagonistes. L'orgull d'encar el trofeu de campió d'Espanya, de tenis taula. A tot el poble, que sempre m'ha ajudat. Així explicava com se sentia Álvaro Urgellés, campió d'Espanya de tenis taula adaptat durant el pregó de festes majors de Freginals. Sens dubte, un dels protagonistes de l'acte, juntament amb les pubilles i la pregonera d'enguany, Teresa Moya, cap de gabinet del delegat del govern. Que sempre és una responsabilitat i un gran orgull, evidentment, ser la pregonera d'un poble, no? Perquè pues, bueno, són moments en què la gent està, les festes majors, la gent s'aglutina, s'ajunta. Hi ha moltes, afloren moltes il·lusions, moltes emocions i, per tant, és una responsabilitat molt gran. Unes festes que, com cada any, reuneixen la gent del poble, els familiars i amics i amigues, on no falten els concursos, els jocs tradicionals, la gastronomia, les activitats pels més petits, com la cursa tradicional de cintes amb bicicletes i la música. Unes festes que des del poble viuen amb molta alegria. Són dies molt especials per a Freginals, perquè ens acudeixen molta gent de fora, els familiars. És el que és tradicional sempre a les festes, la retrobada de les famílies, els amics i la gent que estima el poble. L'acte d'avui ha sigut especialment emotiu, sobretot per l'Àlvaro, campió d'Espanya de tenis adaptat, i bueno, per la pregonera i per l'acte en si, tot això, me sento molt content. La Teresa Moya és una persona molt entregada a la seva feina. Ella cuida molt les relacions entre els pobles i s'entrega molt al servei dels pobles. És una política com haurien de ser molts dels polítics que ens fan falta. Passat l'equador de festes, encara queden moltes activitats per gaudir, com per exemple la tirada intercomarcal de birles, la trencada d'olles, la xocolatada infantil, el tobogan aquàtic i l'ofrena de flors i fruits per les entitats i associacions del poble al Sant Patró, així com també el concert a càrrec de la banda de música Unió de Masdenverge. I els tortosins i tortosines ja escalfen motors. Fins a 1.100 persones participaran en les proves de penyes de les festes de la Cinta de Tortosa. Una de les proves que atrau a més públic de la baixada és la baixada d'Andròmines pel riu Ebre. Cada colla prepara l'Andròmina mesos abans i la rivalitat és molt elevada. És per això que la temàtica és de cada Andròmina és gairebé un secret. Acaben de treballar o estudiar i es reuneixen al local. Gairebé una trentena de joves d'entre 15 i 30 anys es dediquen a idear, dissenyar i preparar una andròmina amb la qual esperen quedar guanyadors a la tradicional baixada d'andròmines pel riu Ebre, al seu pas per Tortosa. Les anomenades penyes són una peça essencial per les festes de la Cinta i les xifres així ho confirmen. 1.100 penyistes d'un total de 47 penyes es presentaran per les festes d'enguany. Una de les proves que atrauen més públic és la baixada d'andròmines. Les penyes comencen mesos abans preparant-la, ja que ha d'estar feta amb materials no nàutics. Vam agarrar la primera cosa que flotava i tenia una massa, que són els bidons. A partir d'aquí ja vam anar desenvolupant un bidó tallat en un tros de somier, enganxant cada banda del bidó. La part de decoració aquest any se marca més, perquè aquest any puntua ja. I sempre tenim algun marcat, per exemple, en la dròmina han de ser materials no nàutics. La desfilada que fem han de ser materials reciclats. La nostra, per exemple, porta anys.
perquè cada vegada l'anem millorant poquet a poquet. La penya de la companyia fa 9 anys que es presenta a les proves de penyes i ja s'ha convertit en una de les penyes més emblemàtiques. Ara bé, la penya dels Remeros ha sigut una de les guanyadores durant anys. La rivalitat està molt present durant totes les proves, però sigui quin sigui el resultat, el sopar de germanor ho arregla tot. Sí, fa molts d'anys que una penya guanya, l'any que no guanya doncs se'm foten per tot arreu i per tot de col·legueu. Al final sempre es fa un dinar de germanor i es presenten els premis i hi ha molta amistat entre natos i rivalitat per la part de anem a demostrar aquest any que realment mos ho hem currat. El proper dilluns 2 de setembre serà quan tindrà lloc la popular baixada de les Andròmines. A continuació repassem altres notícies de la jornada en un format més breu. A judici, un conductor d'ambulància que robava joies a pacients d'edat avançada a Alcanar per revendre-ho en una botiga de compravenda d'or a Vinaròs. Els fets haurien tingut lloc l'estiu del 2016 quan l'auxiliar sanitari feia visites domiciliàries o trasllats a centres sanitaris en ambulància. L'home s'hauria apoderat de joies per un valor superior als 1.000 euros. El projecte SOS Samaruc aconsegueix augmentar la població del peix d'aigua dolça en perill crític. L'espècie només es troba en tot el planeta al País Valencià i al sud de la província de Tarragona. Els resultats del projecte per salvar l'espècie estan sent totalment positius. Actualment hi ha 7 poblacions de Samaruc a Catalunya, 5 de les quals són viables. El Club Vòlei Roquetes competirà a Primera Nacional la propera temporada, sent el primer equip ebrenc al llarg de la història que debutarà en la competició. L'ascens permetrà al club ser el segon equip provincial en la categoria juntament amb el Torredembarra. Música i festa oberta a tothom en una nova edició del Va per tu Vidal. El proper dimecres 28 d'agost, la plaça de l'Ajuntament de Tortosa serà l'escenari de la novena edició del Memorial. Durant la jornada hi haurà activitats lúdiques, esportives i festives per a tots els públics. El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és el que ens fa diferents. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Banca socialment responsable. El sènior femení de l'handbol Amposta iniciarà la temporada amb diverses novetats. Una d'elles és que Sasa Jovic dirigirà l'equip, substituint Mateu Castellà a la banqueta. La plantilla també ha sofert canvis amb noves jugadores per afrontar una temporada competitiva a la divisió d'Honor Plata. Ja s'ha iniciat el compte enrere. El sènior femení de l'handbol Amposta ha començat els entrenaments per afrontar una nova temporada a la divisió d'honor plata femenina, que donarà el tret de sortida el proper 14 de setembre. Una campanya que es prepara amb novetats. La primera a la banqueta, ja que Sasa Jovic, procedent del Perelló, és el nou entrenador substituint Mateu Castellà. A la plantilla també hi ha canvis, continuen 9 jugadores i s'han fitxat 6, algunes d'elles conegudes de l'afició ampostina com Joana Rieres, Cristina i Judit Hortajada. Jessica Bertomeu arriba del Perelló i Marina Gasca i Laura Subirats de l'Escó. Una plantilla àmplia i amb experiència que Jovic apunta donarà garanties. Pueden hacer un papel importante, sobre todo para tener una plantilla larga, para poder hacer rotaciones, cambiar, mantener ritmo de partido alto durante los 60 minutos para poder entrenar en condiciones con mucha gente. No sé, ayer por ejemplo éramos 20 jugadoras entrenando, que la verdad que un entrenador eso lo valora mucho, poder trabajar y poder trabajar con mucha gente y con gente de calidad, pues esto al final tiene que dar los resultados. Jovic afronta com un repte professional aquesta nova etapa imposta en què el sènior competirà al grup C de la divisió d'Honor Plata, categoria en la qual l'equip està consolidat. Apunta, però, que aquesta campanya serà molt disputada amb rivals competitius. El cambio, pues, es un salto de categoría que, bueno, que uno cuando se dedica a esto, pues estos son los objetivos que se pone al final y, pues, bueno, aquí en Amposta, pues la verdad que un club serio y bueno, y a ver cómo hacemos la temporada. Este año pues será más fuerte de los últimos años, con los tres equipos que han bajado, con todos los equipos que se han ido reforzando durante el verano, pues bueno, pero yo creo que nosotros, pues con la calidad y cantidad de las jugadoras que tenemos y si trabajamos bien, yo creo que no tenemos que tener miedo a nadie y que podemos salir a competir con cualquiera.
El primer partit serà el 14 de setembre i es disputaran com a visitants a la pista de l'handbol Mislata. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. Aida Mauri s'ha emportat el primer premi especial a la millor obra de la 48a edició del concurs de pintura Josep Martí Roca de la Sénia. Aquest certament és el primer concurs de pintura de tot l'estat espanyol i cada edició el jurat té més difícil decidir qui s'emporta els 5 premis del concurs. La Sénia porta 48 anys d'experiència en el camp de l'art. El concurs de pintura Josep Martí Roca, un dels primers certaments de pintura de tot l'estat espanyol, aplega artistes d'arreu de Catalunya, País Valencià i Espanya. Cada any el nivell puja i amb ell el jurat té més complicada la tasca d'escollir l'obra guanyadora. Enguany, Aida Martí s'ha emportat el primer premi especial a la millor obra de la 48a edició del concurs otorgat per l'Ajuntament de la Sénia. La veritat és que és un nivell molt alt, o sigui, i estem notant en el pas dels anys que cada vegada anem a més, que això és una mica el que ens motiva a seguir endavant, perquè la veritat és que cada any se nota l'augment de qualitat, no? De competència, i sobretot se li fica més difícil al jurat que en ocasions pues, té dificultats per elegir el premi, no? El concurs té dues tipologies, pintura seca, on les obres es presenten ja realitzades, i la pintura ràpida, el qual els artistes tenen 5 hores per pintar un quadre. El certamen reparteix 5 premis segons la seva tipologia, pintura oli acrílic, aquarel·la, dibuix, pintura seca, premi local i l'especial. Sobretot se valora, bueno, el tema de la pintura ràpida, la dificultat és que han de pintar unes obres en molt poc temps, perquè clar, és de les 9 del matí fins a les 2 que entreguen els quadres com a màxim, pues, se valora pues, sobretot la tècnica i la dificultat, no? De quan tu veus l'obra i penses que això ho han fet en tan poc temps, és el que normalment se sol valorar. No? Les obres guanyadores del Premi Josep Martí Roca s'exposaran al Centre Marcel·lí Domingo fins el 24 d'agost. Fins aquí l'Ebre Notícies. Gràcies per la seva confiança i fins demà.